El 27 de juny es va donar el tret d'eixida al cicle cultural d'estiu de la barraca d'Aigües Vives, amb l'òpera El tutor burlat de la Xira 2020 de les Arts Volant de la Diputació de València. Des de l'Ajuntament agraeixen el gran acolliment que estan tenint les activitats entre els ciutadans. Des del principi la veritat que va tenir molt bona acollida perquè per a un poble venut que vinguin desenes de persones eh, ja és molt bé, però últimament cada, cada setmana vegem que augmenta la gent que ve, cada volta hem que, que ficar més cadires, molt contents, i damunt com és variat, hi ha voltes que, que es va dirigit a, a uns sigues més menús, mitjanets, també tenim eh, Max, que és Max, volgués o no, pues, hi ha molta gent major que també els agrada, i damunt d'una forma divertida, amena, eh, estem molt contents, inclús parlàvem, que de continuar-ho, igual de fer també cicle d'hivern o de primavera, si l'acceptació és i, i les circumstàncies sanitàries es diuen, pot ser que, que tinguera continuïtat. Amb aquest cicle, el consistori pot seguir oferint activitats i entreteniment per als més menuts i els adults i passar els dies d'aquest estiu atípic a causa de la crisi sanitària. Clar, desgraciadament en guany sabeu que les circumstàncies no s'han deixat fer l'escoleta d'estiu, en quan la suspenguerem pensarem en quina alternativa podíem donar als xiquets també, perquè n'hi ha molts xiquets que en estiu venen a passar-lo així a, a, la barraca d'avui vive vives i que s'ajunten a l'escoleta entre ells, perquè cada un és d'un poble diferent, i pensarem en això, en fer aquest cicle eh, seguint totes les mesures de seguretat sanitàries, no? totes les recomanacions, i programarem i molt contents de, de tindre aquesta alternativa, els que també necessiten, necessiten eh, vores entre ells, després de tot, de tots els confinaments i tot el que s'ha passat, i, i està aquesta alternativa i està tenint, com ho he dit, molt bona acollida i, i molt bé. Començar el primer dijous de juliol i programarem, eh, com el seu nom, no? és un cicle cultural d'estiu, de, estarà tots els dijousos a les vuit i mitja de la vesprà en, en, la, en lo que era l'antiga estació eh, de juliol, agost i en la primera quincena de setembre, coincidint en que el dia 12 de setembre és el dia Mare de Déu, la primera quincena haurien sigut les festes, també estan suspeses i també volem buscar coses alternatives, ja que no tindrem les festes, espectacles eh, més minoritaris i també que siguem més segurs i se pot dir que finalitzaria en la setmana de festes i si, i si les, les, circumstàncies es permeten pues, també se faran algunes actuacions ja en el que seria la setmana de festes però unes actuacions també no tan multitudinàries i més, i més segures. Recorda que el dijous a les 20.30 en l'antiga estació de la barraca d'Aigües Vives pots gaudir de contacontes, música, Max entre altres. I el 10 de setembre es tancarà el cicle amb l'actuació dels nanets Van Rock.